L'Institut Europeu del Sector Públic reconeix anualment les millors administracions europees amb els Premis EPSA. Aquest any, per primera vegada, ha reconegut una administració espanyola a l'Ajuntament de Sant Cugat. El consistori ha aconseguit el premi pel projecte del Pacte, un nou model de gestió pressupostària basat en una sèrie de mapes estratègics que defineixen les prioritats i objectius municipals al llarg d'una legislatura. Així, les comptes municipals s'elaboren d'acord amb les prioritats marcades per aquests objectius definits prèviament. Sant Cugat va començar a aplicar aquest model l'any passat, convertint-se en el primer consistori d'Espanya que ho feia. Segons el consistori, aquest guardó avala la seva gestió i simbolitza també l'esforç de la ciutat per situar-se al capdavant de la innovació en gestió pública. L'Institut Europeu del Sector Públic lliura aquests reconeixements per premiar els projectes innovadors en la gestió pública a àmbit europeu. Es divideixen en quatre grans categories, entre elles la de lideratge i gestió de canvi, en la qual ha participat Sant Cugat, juntament amb Dinamarca, Portugal, Suïssa i el Regne Unit. L'Ajuntament de Sant Cugat va donar a conèixer el pacte el mes de juny de 2008. Es tracta d'un sistema pioner a tot Catalunya i a l'Estat espanyol, importat de les administracions públiques anglosaxones. Suposa un nou repte per a la política del futur de la ciutat. És el model que el consistori durà a terme a àmbit econòmic fins al 2011. El pacte es basa en el canvi de les partides pressupostàries per passar una divisió entre definicions polítiques, objectius, acompliment d'aquests objectius i comprovació dels mateixos a través d'indicadors que esgrimeixen les responsabilitats i la transparència dels gestors públics. Amb aquest model s'inclou a les comptes locals un nou concepte, mapa. Cada àmbit, esports, cultura o polítiques socials, té un mapa funcional d'un any de durada on s'inclouen els principals projectes amb els diners adjudicats.